La primera és una valoració una mica general de les eleccions, sobretot d'una campanya on l'extrema dreta ha marcat el discurs i ha condicionat segurament el discurs també dels altres partits, una extrema dreta que ha acabat entrant al Congrés dels Diputats. I jo t'afegeixo una segona pregunta aquí, és si vist com l'extrema dreta ha marcat aquesta campanya i ha aconseguit condicionar el discurs, si ara, que han passat uns dies i que ho he pogut valorar, si continueu pensant que va ser una bona decisió no presentar-se en aquestes eleccions i no assistir en aquests debats i no poder contrarrestar aquests debats en tots els espais de campanya. Et passo el micròfon. Bé, moltes gràcies. Primer de tot, moltes gràcies a Albert per assumir aquest petit experiment, que per nosaltres també és un format nou, que volem que sigui una conversa tranquil·la, una conversa reposada, per poder plantejar algunes qüestions que des de la CUP veiem clares, d'altres dubtes i preguntes que ens fem i que considerem que hem de respondre col·lectivament, i per tant agrair-te que siguis aquí. Aprofito abans de contestar-te també, agrair a tots els que heu vingut, als periodistes i especialment a les organitzacions, a Òmnium, a ANC i també a Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, que també heu respost a la crida que us hem fet per tenir aquesta conversa, perquè el que tenim molt clar és que calen debats col·lectius per poder fer passos també en lògica col·lectiva, i que hi ha alguns debats que després d'aquest últim any i mig segurament no hem tingut amb suficient repòs o calma. I el context electoral no ajuda precisament per fer aquests debats, però hem volgut fer aquesta irrupció de pausa també en un context electoral constant. Volíem començar... Hola, bona tarda. Volíem començar parlant i reflexionant sobre les eleccions del 28 d'abril, que és evident que el moviment popular independentista no ens deixen indiferents. Primer de tot, una constatació, una constatació que ha marcat, com deia l'Albert, tota la campanya electoral del 28 d'abril, que és que el tripartit de dretes, el possible tripartit de Ciutadans, PP i Vox, no ha sumat, però malgrat això sí que la campanya electoral l'hem vist marcada per un discurs de la por, per un discurs que no ha permès aportar projecte polític en lògica d'esquerra i en lògica de contraposició al projecte de l'odi, al projecte racista, masclista, homòfob que planteja Vox. I que per tant hem tingut una campanya electoral en què ha guanyat, o que hi ha alguns partits que han pogut recollir aquesta lògica de la por sense ni tan sols contraposar aquestes, fer una contraposició política al discurs de l'odi de l'extrema dreta. Una campanya que, i aquesta campanya de la por, ha tingut una resposta en lògica de participació molt evident, una participació que aquí a Catalunya ha estat significativa també, un 18% ha augmentat la participació un 18%. Llavors sí que el 28 d'abril, i amb això passaré a la següent pregunta que em feies, el 28 d'abril a la nit segurament tots i totes ens vam anar a dormir amb un pes, no? Ens vam treure un pes de sobre, no? Perquè també ens afectava aquest context discursiu sobre que ve aquest tripartit, no? De la dreta conservadora, ens aplicaran un 155, aplicaran polítiques racistes, polítiques masclistes, i ens en vam anar a dormir amb una certa tranquil·litat, però nosaltres volem alertar que aquesta tranquil·litat no ens segui, i que la constatació és que hi ha a dia d'avui 24 diputats d'extrema dreta al Congrés de l'Estat espanyol, i que a més, si analitzem també, no, dèiem, parlàvem de proposta i de quina contraproposta a nivell de polítiques públiques hi havia, o en el debat no hem vist aquestes propostes. Si analitzem, per exemple, amb lògica de polítiques migratòries, quina és la realitat a dia d'avui a l'Estat espanyol amb una llei d'estrangeria que, per exemple, exclou a un tant per cent molt elevat de veïns i veïnes el dret a sufragi o el dret a vot en les properes municipals, per exemple, polítiques migratòries que permeten l'existència de centres d'internament de persones migrades com són els CIEs, que són una vulneració de drets fonamentals i que vulneren el dret a migrar, etcètera.
podríem arribar a la conclusió que, de fet, les propostes de Vox no són tan diferents, algunes de les propostes, especialment en lògica migratòria, que es duen a terme a dia d'avui al Congrés i que a l'Estat espanyol i en el context europeu es duen a terme. I, per tant, ens preocupa també, i volem parar molta atenció, i això té a veure amb que si continuem pensant que la decisió de la CUP de no presentar-nos a les eleccions del 28 d'abril era correcta, nosaltres continuem pensant que era una bona aposta perquè des de la nostra perspectiva és important que la lluita contra l'extrema dreta, o nosaltres considerem, o en aquest context, no juga en el terreny del Congrés o de les institucions, sinó que precisament aquest discurs que aquests 24 diputats poden dur a terme a través de l'altaveu que les institucions els hi donaran, que pensem com les confrontem perquè no incideixin en les quotidianitats dels nostres barris i de la nostra vida quotidiana. És a dir, quan es normalitza amb la complicitat dels mitjans de comunicació, d'alguns mitjans de comunicació, es normalitza el discurs racista, es normalitza la negació dels feminicidis com una xacra en la nostra vida, quan es minimitza l'homofòbia, no? Quan trobem aquest discurs de forma tan normal i tan acceptada i es fa amb complicitat amb les, com dèiem, els mitjans de comunicació, podem trobar que aquest discurs tingui incidència en els nostres barris, en les nostres ciutats i que, per tant, cal que treballem a nivell popular i especialment des dels municipis en construcció i en aliança amb el moviment antifeixista, amb el moviment antiracista, amb les feministes, amb els col·lectius de persones LGTB, que treballem per realment fer un mur de contenció a aquest discurs de l'odi que té o que pot arribar a tenir una capacitat d'incidència sobre de les classes populars i especialment en aquells llocs que estan més travessats per la precarització. Per tant, sí, continuem convençudes que la nostra prioritat és la lluita al carrer, és aquesta lluita teixint complicitats i especialment les eleccions municipals que tenim al davant. Ara en parlarem de les municipals, seguim una mica més el 28 d'abril. Al cap i a la fi ens deixen un escenari, encara, no? Avui, aquesta tarda, Pablo Iglesias es reunia amb Pedro Sánchez, aquest matí s'hi ha reunit Albert Rivera, ens tenim un escenari doble on sembla que la cosa es decantarà entre un pacte entre PSOE i Ciutadans o en un pacte on el PSOE buscarà el recolzament de Podem i els partits independentistes. Vosaltres què els demaneu als partits independentistes que tenen al cap i a la fi no la paella pel mànec però que poden decantar la balança cap a una banda o cap a l'altra? Si creieu que han de facilitar, en certa manera, aquest pacte entre PSOE i Podem perquè no hi hagi l'altra banda de la balança que és un pacte del PSOE amb Ciutadans. Bé, nosaltres considerem que els resultats del 28 d'abril, en la lògica de pactes que has descrit, no? Tant sigui el Partit Socialista i Ciutadans o el Partit Socialista Podemos amb el beneplàcit d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, té un risc important al davant i el volem compartir de forma clara, que és la possibilitat de regenerar el pacte i el del 78 i per tant que ens puguem trobar després de la pulsió popular, de la capacitat de fer trontollar el règim que vam tenir l'octubre passat en un context que coneixeu perfectament, doncs que s'obri la possibilitat de regenerar el pacte de les èlits, que s'obri la possibilitat d'entrar en una fase pactista. I en aquest sentit nosaltres sí que interpel·lem a les forces independentistes amb representació al Congrés en forma de pregunta. En què es convertiran aquests vots independentistes que han tingut una força important i que per tant, evidentment, felicitem aquestes forces en els seus resultats en el Congrés, malgrat que, com ja hem dit, no era la nostra opció. I per tant, en què es convertiran? Tenim d'una banda aquesta possible segona transició, aquesta reedició del pacte del 78 amb una mica de maquillatge i que es torni a regenerar, o bé la capacitat de posar elements fonamentals sobre la taula com és el dret a l'autodeterminació, drets polítics, civils i socials indispensables per als Països Catalans, però pel conjunt de l'Estat. I per tant, entenem que aquests vots independentistes han de servir per alguna cosa més que allò que diem sovint, tancar per dalt allò que hem obert per baix. No? I per tant, en aquest sentit, sí que aquesta pregunta en lògica de
què faran els partits independentistes, ens preocupa per aquesta segona transició, com deia, i també perquè les reivindicacions es converteixin en aquesta dretanització que estem patint, es converteixin en reivindicacions de mínims i que, per tant, ens trobem que de les reivindicacions de màxims que havíem construït, especialment en lògica d'autodeterminació, drets civils, socials i polítics, es converteixin en engrunes que realment generin una gran frustració en un moviment popular que ha d'estar fort i ha de ser ambiciós en les seves demandes. Insisteixo una mica més en aquest aspecte, tenint en compte que hi ha 75 diputats de 350, si no ho he comptat malament, al Parlament, que són favorables al dret d'autodeterminació, que això al cap i a la fi és menys d'una quarta part de l'arc parlamentari, i que a l'altra banda segueix havent l'amenaça de que si tu no em facilites la investidura tinc un pacte amb Ciutadans que suma, hi pot haver més enllà que una proposta de mínims dels partits independentistes aquí? Sabent que a l'altra banda hi ha el risc real de que si m'ho poses molt difícil tinc la mà estesa o puc trobar una mà estesa en una altra banda, que segurament seria molt més perjudicial encara pels interessos de l'independentisme, que directament transformarien en irrellevant segurament els vots dels partits independentistes del Congrés. Bé, com que nosaltres partim de l'anàlisi que entenem que el dret a l'autodeterminació i els drets civils, polítics i socials, com hem dit abans, no tan sols es juguen en el terreny del Congrés dels Diputats espanyols, partim d'una premissa, no? Parlaves de 75 diputats que defensen el dret a l'autodeterminació, doncs nosaltres prenem aquest 80% de gent en el nostre país que està a favor del dret a l'autodeterminació. Prenem com a referència també les majories socials que tenen unes condicions de vida molt complexes i greus per simplement poder desenvolupar vides dignes i, per tant, malgrat que les lògiques aritmètiques de partit o institucionals puguin tornar a contraposar la lògica de la por a la reivindicació de drets, nosaltres sempre en aquesta dicotomia apostarem perquè es reivindiquin els drets fonamentals com els que van batallar l'1 d'octubre, que és el dret a l'autodeterminació, drets civils, socials i polítics, i que no es converteixin en un conjunt de renúncies per la por allò que vindrà i que això es pugui fer amb la complicitat dels moviments i del moviment popular. A més, també hi ha una altra realitat que cal posar sobre la taula a tall d'anàlisi, no? Que és que els possibles pactes que hi puguin haver estaran emmarcats en un cicle electoral relativament llarg. Ara iniciem les municipals, hi haurà eleccions també als parlaments de les illes, hi ha hagut eleccions al País Valencià i, per tant, com que qualsevol pacte a nivell de Congrés condicionarà també la resta de possibles pactes en la resta d'institucions, des de les municipals, diputacions, inclús consells comarcals, entenem que encara tenim un camí per córrer i que cal que també a nivell municipal, i per això ens reivindiquem també, hi hagi una força que pugui expressar la necessitat d'aquest independentisme de ruptura que, davant de la possible, de l'amenaça de la por, de possibles pactes com socialistes o ciutadans, reivindiqui els drets fonamentals. I en aquest sentit creiem que aquesta fase pactista pot generar greus conseqüències i una possible desarticulació també del moviment popular. I una última qüestió en referència al 28 d'abril, no sé si ets tu, Natàlia, encara o el Carles. L'esquerra independentista ja ha format part d'aquestes eleccions, s'hi ha presentat amb un conglomerat, amb el Front Republicà, que englobava Som Alternativa, amb Pirates de Catalunya, amb Poble Lliure. Quina ha de ser la relació des d'ara en endavant de la CUP amb aquest conglomerat, amb els actors d'aquest conglomerat? Bé, ningú se li escapa i torno a recordar que la militància de la CUP vam decidir, pels arguments que ja hem posat sobre la taula, que aquest terreny de joc del Congrés no era la nostra prioritat i que el fet de que hi hagi diverses organitzacions que formen part, per exemple, algunes d'elles de la Crida Constituent, de la CUP Crida Constituent, que és el format en què ens presentem, on ens hem presentat al Parlament de Catalunya, hagin decidit fer-ho, no era la nostra opció, continua sense ser la nostra opció, però sí que, d'una banda, primer,
crec que, o creiem que és important reconèixer els resultats que el Front Republicà va treure en aquesta campanya, una campanya que tenia molts condicionants en contra per la candidatura, i nosaltres continuem amb les relacions que hem tingut sempre a nivell bilateral, com a CUP, especialment amb aquelles que, amb Pirates i Poble Lliure, que formen part de la Crida Constituent, i també amb una conscients que el nostre espai polític, l'espai de la construcció de la Unitat Popular, és un espai complex, que és un espai viu, que és un espai en constant debat i que, per tant, necessitarem també de dotar-nos d'espais interns per reflexionar sobre aquesta qüestió i per aglutinar tota aquesta força i aquest vot independentista de ruptura cap a enfortir l'Unitat Popular i enfortir de forma col·lectiva i conjunta el nostre espai polític. Si us sembla, canviem d'àmbit. Després de gairebé 18 mesos, que és un número bastant rodó, a casa nostra de legislatura, m'agradaria saber quin balanç feu també del balanç d'aquesta legislatura i de l'acció de govern del govern d'Esquerra Republicana i de Junts per Catalunya. Sí. Gràcies i bona tarda a tothom. Bé, jo, abans d'entrar estrictament en el que ara em demanes, voldria subratllar alguna qüestió que la Natàlia ja ha plantejat, que precisament dona peu al que jo vull assenyalar en aquesta primera resposta a les teves preguntes. Efectivament, tal com la Natàlia deia, ens podríem trobar davant d'un esgotament, d'una fi, des del punt de vista de l'estat espanyol, a nivell del marc de l'estat. Ens podríem trobar davant de la fi de l'esgotament del cicle polític que, diguéssim, va obrir el 15M no? i va tancar l'1 d'octubre. Aquesta crisi important de desestabilització de l'estat, de crisi de l'estat, allò que en diem de la triple crisi, la de legitimació, la crisi econòmico-social i la crisi territorial. No? I podria ser que aquestes eleccions del 28 d'abril, a la vista dels resultats que han donat, efectivament juguessin un paper important en el tancament d'aquest cicle i que això donés peu efectivament a una segona transició, com la Natàlia també apuntava. Però hem de tenir en compte que el que està en debat en aquests moments a l'Estat des del punt de vista d'una possible segona transició no té res a veure amb els nostres plantejaments polítics com a país. El que està en joc és si hi ha una regressió i una recentralització per la qual aposten el Partit Popular, Ciutadans, Vox i actors importants i poders importants del règim, o si es va a una situació semblant a l'actual, amb una certa reforma autonòmica, amb una certa reformulació de competències. Aquest és el debat real que hi ha a l'Estat. I la cosa no va més enllà, si més no, tal com nosaltres ho veiem i des del nostre punt de vista. I, per tant, fixem-nos que en qualsevol dels casos, tant si es va per la via de la regressió com si es va per la via de la refundació de l'Estat autonòmic, el règim hi surt guanyant. El règim queda intacte. Tots els actors, tots els agents, tots els poders del règim, econòmics, socials, militars, la Casa Real, polítics, queden intactes. Per tant, les dues són estratègies compatibles amb la refundació del règim i amb la seva estabilitat. Per tant, efectivament, aquí ens hem de preguntar quin paper volen jugar en això les forces independentistes, les forces d'esquerres, les forces sobiranistes dels països catalans. Perquè podrien caure en la temptació de dir, escolteu, per aturar el pla, que seria el de la regressió i el retrocés democràtic i la recentralització, agafem-nos com un ferro calent a les opcions de reforma autonòmica. I en tot cas, la reivindicació de tombar el règim, de la independència, de l'autodeterminació, quedarà en el terreny ideològic, no hi renunciem ideològicament, però en tot cas ja serà per una altra fase històrica que fins i tot no podem ni temporalitzar. Això és exactament el que va passar l'any 77 i el 78. I és allò que, amb rigor i precisió, en Xirinacs va titllar com la traïció dels líders. No hi ha cap diferència. Ni una. Ni una. També l'any 77 hi havia la possibilitat d'una ruptura. No?
i es va optar clarament per l'opció de la reforma. Ara ens trobem en un escenari idèntic des del nostre punt de vista. I efectivament, amb el risc, tal com es va produir en aquell moment, l'analogia és vàlida, que per por a la regressió, les forces polítiques d'esquerra, sobiranistes i independentistes, optin per la reforma com a mal menor. Evidentment, això vol dir ajornar l'horitzó de la ruptura de la independència cap a un horitzó absolutament llunyà. Bé, això té que veure, o serveix de pròleg, a la resposta ja més concreta a la pregunta que tu ens feies, no? Des del nostre punt de vista, Junts per Catalunya, Esquerra, el govern de la Generalitat han fet una aposta des del 21 de desembre fins ara, que des del nostre punt de vista, i amb tot el respecte i consideració, hem de dir que considerem fracassada, absolutament fracassada, que és l'aposta de recuperar l'autonomia, gestionar l'autonomia, en aquest sentit intentar revertir els efectes del 155 i recuperar una certa capacitat negociadora amb l'Estat i de diàleg amb l'Estat. Sí? Això es basa en dues hipòtesis, del nostre punt de vista, que s'han demostrat falses. Recuperant l'autonomia i revertint el 155 no avances cap a l'autodeterminació, cap a la independència. Simplement et quedes com estaves. No? I en tot cas, com a molt, el que es produeix és una disputa entre les dues forces majoritàries, Junts per Catalunya i Esquerra, per veure qui esdevindrà hegemònica en el bloc sobiranista i qui assolirà una major cota de poder en el poder autonòmic i qui tindrà una posició de lideratge en la negociació amb l'Estat. La segona hipòtesi equivocada és esperar que amb l'Estat hi ha alguna cosa a negociar o a dialogar, quan és obvi que si parlem d'agenda independentista, d'agenda d'autodeterminació, òbviament no hi ha res a parlar. I en aquest sentit a l'Estat i al règim i al PSOE li hem d'agrair la seva claretat. Dia rere dia ho deixa clar. Dia rere dia ho deixa clar. La paradoxa, allò que sorprèn, és que cada dia que l'Estat i el PSOE diu que sobre l'autodeterminació no hi ha diàleg, les forces sobiranistes aquí repeteixen que seguiran parlant i seguiran dialogant amb l'Estat. Per tant, l'aposta està absolutament fracassada des del nostre punt de vista. I per tant, això ens ha portat a una situació de paràlisi, de bloqueig, quan les forces polítiques aposten per una via que s'ha demostrat fracassada i que no porta enlloc, estem en una situació de bloqueig o de falses expectatives i, òbviament, quan el projecte polític no té recorregut, s'accentuen i s'intensifiquen les batalles polítiques internes per veure qui sobreviu millor a l'atzucac o al fracàs. No? I, evidentment, si tires per una banda com per una altra, el tema de la repressió seguirà existint igualment, evidentment, no? Perquè l'Estat és una carta que ni deixa ni deixarà de jugar-la. No? El que passa és que si tu portes la iniciativa des del punt de vista del teu projecte polític i del teu programa polític, no? I afrontes la repressió de l'Estat, que aleshores indiscutiblement serà creixent, però des de la teva ofensiva política, si tu mantens viva una agenda de ruptura, de confrontació, de conflicte, tu afrontes la repressió des de la teva iniciativa. La pots patir durament, però tu tens la iniciativa. En canvi, si s'opta per la via d'aquesta falsa negociació, d'aquest fals diàleg, o per la via reformista, la repressió seguirà existint igualment, però tu l'únic que podràs fer és gestionar la minimització dels danys, la qual cosa genera un desgast enorme. I aleshores a la repressió li suma derrota moral. Quan tu davant de la repressió l'únic que fas és gestionar danys, hi ha una derrota moral, molt diferent a patir la repressió quan tu tens la iniciativa i vas per davant. Jo ara sento aquesta anàlisi i em pregunto què fa i què ha fet la CUP tot aquest temps per, no sé si la paraula és combatre, però contrarrestar aquesta estratègia dels dos partits independentistes majoritaris. Quina està sent la tasca? Perquè jo recordo que fins fa no gaire la CUP al Parlament demanàveu que el president Torra implementés la república i que fes república. No sé si voleu fer una esmena al discurs que heu fet fins ara a partir d'aquí o explicar o posar en comú què és el que s'ha estat fent durant tot aquest temps i què és el que es vol fer a partir d'ara. Bé, jo crec que nosaltres també hem de fer autocrítica, com tothom, i nosaltres també, evidentment. I per això, precisament, hem obert aquest debat estratègic en el si del moviment i que, a més, el volem compartir amb la més ampla pluralitat possible d'actors socials, sindicals i polítics del país. Perquè ens sembla que nosaltres
Després en parlarem de la mateixa manera que volem liderar l'alternativa, òbviament això ens obliga també a posar-nos pel davant des del punt de vista de l'autocrítica. No? Jo diria que nosaltres, de la mateixa manera que vam apostar per la unitat independentista al voltant de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre, i fins i tot vam apostar per la unitat independentista al voltant del 27 d'octubre, no? I per tant vam assumir totes les contradiccions que això ens implicava, eh? I vam assumir totes les renúncies que això ens implicava. De la mateixa manera, vam seguir apostant per la unitat independentista el 30 de gener. Això és important remarcar-ho. Nosaltres, amb quatre persones al Parlament, vam assumir sense fissures la unitat independentista. Va ser aquell dia en què el president Puigdemont no va ser investit. Però, malgrat el que se'ns ha posat en qüestió o se'ns ha criticat, nosaltres vam mantenir un criteri d'unitat independentista amb l'abstenció a Turull i amb l'abstenció a Torra. La diferència en per què amb la nostra abstenció Turull no pot ser investit i Torra ho és perquè Junts per Catalunya i Esquerra gestionen de forma diferent els vots dels diputats que estaven qüestionats pels tribunals espanyols, que és l'emplaçament que nosaltres fèiem. Escolteu, nosaltres teníem 4 vots per Puigdemont. Tot el que no sigui això, que ens sembla una renúncia en matèria de sobirania, una renúncia en matèria de desobediència a l'Estat, tindrà la nostra abstenció. En l'abstenció hi ha encara en part un vot de confiança i d'aposta per la unitat independentista. Ara, el que us demanem a vosaltres és que feu aquest mínim acte de desobediència, que és fer valdre uns vots d'uns electes per més que els tribunals no els hi donin validesa. La diferència entre la no investidura de Turull i la investidura de Torra no és el vot de la CUP, que sempre és una abstenció, és la posició dels partits polítics, Junts per Catalunya i Esquerra, pel que fa a com fan valdre o no els seus escons. No? A partir d'aquí, nosaltres el que constatem és que aquesta confiança que fins i tot amb l'abstenció havíem fet no porta enlloc i entrem en aquesta situació de bloqueig, d'atzucac i del que en diem desgovern inefectiu en tots els sentits. Perquè estem davant d'un govern que no ha fet, que nosaltres sapiguem, no ha fet cap ni un acte de sobirania. No ha fet cap passa efectiva, ni ha dibuixat cap agenda, ni ha fet cap passa efectiva en el sentit d'exercir l'autodeterminació. Cap ni una. Ha acatat un darrere l'altre tots els actes que venien com a ordres del govern espanyol, de l'Estat espanyol i de les institucions judicials espanyoles quan hi ha hagut un conflicte entre el Parlament i la judicatura espanyola, entre el Parlament i el govern de l'Estat. És a dir, hi ha hagut un acatament estricte a l'ordenament jurídic i als poders de l'Estat. D'altra banda, en la lògica de crear les condicions per exercir l'autodeterminació i la independència, hem d'esperar que les institucions i el govern intentin disputar d'una forma efectiva el control de territori a l'Estat, el control sobre els recursos, és a dir, allò que en diem les sobiranies, és a dir, que hi hagi una política mitjançant la qual les institucions catalanes recuperin el poder i el control sobre els recursos bàsics, econòmics, estratègics del país, disputant-li a l'Estat o a les empreses de l'IBEX 35. La qual cosa, de més, ens permetria potenciar-nos econòmicament i tenir capacitat per fer unes polítiques públiques en favor de les classes populars que generarien cohesió i això sí que ens faria créixer des del punt de vista de suport social al projecte independentista i republicà. D'això tampoc n'hem vist res. I el que veiem també és una gestió de les polítiques públiques continuista amb el que han estat els anteriors governs autonòmics. Per tant, sense capacitat d'anar més enllà des del punt de vista de generar justícia social, igualtat d'oportunitats i, per tant, cohesió tan necessària per tal de fer fort un projecte republicà. Per tant, no hem deixat d'observar com aquesta aposta de recuperar l'autonomia i negociar amb l'Estat per la via dels fets es demostrava que no anava enlloc i al contrari, portava una situació de paràlisi i d'atzucac i és per això que nosaltres diem prou. Diem prou, cal acabar amb aquesta situació, cal tornar a un cicle de mobilització, de desobediència civil i cal tornar a un nou cicle de desobediència institucional.
D'això en parlarem ara en les intervencions posteriors i és per això que estem plantejant la necessitat d'aquesta alternativa democràtica que la CUP vol promoure, impulsar i liderar compartint-la, evidentment. Ara anirem cap allí. Si us sembla, faig una última pregunta de passat recent. I és, me'n recordo el 19 de desembre al Teatre Poliorama que es presentava a aquesta campanya al SEMNUS de la CUP que deia que havien de que cridava a la mobilització permanent i contínua durant tot el transcurs del judici, des del primer dia durant el que durés aquest judici, que encara dura. És evident que aquest judici està condicionant la legislatura parlamentària i l'activitat del govern i al final una mica l'agenda política del país. La pregunta és, quina valoració feu des de la CUP de la resposta que s'ha donat a nivell de mobilització social a aquest judici? Si ha sigut possible teixir un espai unitari per traçar una resposta o per donar resposta a nivell polític i a nivell de mobilitzacions a aquest judici? Bé, la resposta popular, la resposta de la ciutadania, del moviment social, com sempre és impecable. És impecable i és realment lloable, no?, que després de tantes frustracions, de tantes decepcions que venen de la direcció independentista de les institucions, després de tanta repressió i de tanta criminalització, la gent estigui disposada a continuar sense defallir. És a dir, en aquest sentit, ni hem perdut massa crítica ni hem perdut capacitat de mobilització. Per tant, aquest és el nostre principal actiu, és el principal actiu que tenim per continuar endavant. On està el problema és en la direcció política i en el projecte polític actual de l'independentisme. En aquest sentit, la CUP el que ha fet és intentar posar tota la carn a la brasa per facilitar aquest cicle mobilitzador que hem viscut des del passat 21 de desembre, quan la visita aquí de Pedro Sánchez, fins la propassada manifestació a Madrid, precedida per la vaga general i la manifestació de Barcelona. La CUP aquí no ha apostat pel protagonisme o pel lideratge visible, sinó que ha apostat, sincerament, crec que amb molta generositat. En tot cas, els altres agents socials i polítics ho podran contrastar o matisar, sinó que ha apostat per posar tota la seva capacitat al servei d'una agenda unitària de mobilització, de la qual crec que en podem estar prou satisfetes, atesa la dificultat del repte. I en aquest sentit, un reconeixement doncs, a l'ANC, a l'Òmnium, a Junts per Catalunya, Esquerra, els comuns també han donat suport en alguns moments, els CDRs, etcètera, etcètera, a tothom que s'ha sumat a aquestes mobilitzacions i que, malgrat que en aquests moments encara no hem tingut la capacitat de crear una agenda política estratègica compartida, com a mínim sí que hem tingut la capacitat de generar una agenda antirepressiva mobilitzadora. Si no ha anat més enllà, aquesta agenda mobilitzadora no és per la gent, sinó és perquè la direcció política no ha tingut la capacitat o no ha tingut prou voluntat o no ha tingut prous idees, no?, com per tal de donar-li més recorregut, perquè la gent disposada està. I com més enllà anem, la gent més disposada també està anant enllà. En tot cas, si el cicle mobilitzador no ha estat encara més gran i més potent, hem de situar-ho en el terreny de l'autocrítica. Dins d'aquest cicle mobilitzador hi ha un punt culminant que és el moment de les sentències. Hi ha en marxa algun espai ara mateix que s'estigui treballant per com es donarà resposta a aquestes sentències? Hi ha algun espai unitari, algun espai transversal que s'estigui treballant a dia d'avui per sobre com es respondrà a nivell social, a nivell polític a aquestes sentències? Sincerament, encara no. Sincerament, encara no. Nosaltres seguim insistint en la necessitat de que hi sigui. Sí que és veritat que hem tingut alguns contactes previs, bilaterals, trilaterals, multilaterals, no?, per tal d'intentar crear les condicions perquè això sigui possible, però estem en les fases prèvies. Aquest espai encara no està constituït. Estem segures de que tots els altres actors també tenen la voluntat de que existeixi, però no hi ha dubte de que el període electoral en el que estem malauradament no ajuda, no? És a dir, si aquest període electoral arribés quan ja hi ha estratègies compartides i quan hi ha un procés de lluita, de mobilització, de desobediència, d'agudització del conflicte, no?, de lluita real per l'autodeterminació que va per endavant, no?, és aquest procés de lluita i de desobediència d'autodeterminació el que dona marc al el procés electoral, no? I per tant
la capacitat de mobilització no es veu entorpida, però com que el procés electoral arriba en un moment en què encara no hi ha aquest marc estratègic compartit i el que impera, per tant, malauradament, és les disputes de poder entre partits, doncs, òbviament, i malauradament, es fa difícil que en aquest moment electoral aquests espais multilaterals es posin en marxa. De nosaltres no dependrà, o sigui, per nosaltres ara mateix, quan sortim d'aquí ens hi podem posar. Em serveix molt bé per traslladar-nos cap a l'escenari de present i al cap i a la fi el present més immediat són aquestes eleccions municipals del 26 de maig, queden prop més de 15 dies, no sé si m'he de girar ja cap aquí i va cap aquí la pregunta ja, però és amb quina voluntat encara la CUP aquestes eleccions municipals del 26 de maig, que al cap i a la fi segurament és les que, el tipus de comicis els que es dediquen més esforços a nivell de territori. Bé, bona tarda, moltes gràcies a tothom per ser aquí. La CUP encara les eleccions municipals amb força. De fet, presentem 208 candidatures arreu de tot el territori. Per nosaltres és un orgull i un honor, no?, plantar-nos a unes eleccions municipals amb tantíssimes candidatures, que vol dir tantíssimes assemblees locals i tantíssima gent, no?, disposada a exercir un municipalisme de ruptura, un municipalisme entès que la institució és un terreny de joc on les classes populars perden, però on hi hem de ser, perquè és on es decideixen i es gestionen molts dels recursos, però nosaltres entenem la presència de la institució vinculada al moviment popular, vinculada a la idea aquesta de contrapoder, de mobilització, de desobediència civil, i l'entenem perquè els nostres ajuntaments fins ara així ho han fet, no? En el moment, per exemple, en el que el Tribunal Constitucional tomba la 24/2015 i els ajuntaments de la CUP, entre els quals el de Sabadell en concret, es troba que no pot exercir el dret a l'habitatge, treballa de la mà del moviment popular per garantir habitatge digne per mitjà de l'ocupació com a forma, no?, de garantia d'habitatge. I entenem també aquest municipalisme des de la perspectiva de la construcció de institucionalitat alternativa, no? I aquí nosaltres fa molt temps que intentem teixir un projecte que a poc a poc anem donant-li forma, no?, que és l'Assemblea de Càrrecs Electes dels Països Catalans. Entenem la institucionalitat pròpia també com l'economia social i cooperativa, no?, que segurament és qui està donant resposta a la situació de crisi econòmica i de mercat laboral que tenim. I per tant, amb aquesta mirada tríada, no?, amb aquesta mirada que té un peu a la institució, un peu al carrer, un peu a la construcció d'aquesta idea de les institucions del comú, no?, de les institucions de la gent, dels ajuntaments, que són les institucions segurament més properes a la ciutadania i per tant on l'exercici de drets és més important i més immediat, nosaltres ho encarem amb força i amb energia i de fet entenem també aquesta campanya des d'una perspectiva nacional, no? Nosaltres som conscients que aquesta campanya de les municipals és clau en aquesta idea de construcció dels Països Catalans, en aquesta idea republicana, desobedient, combativa, en aquesta idea d'imaginar, no?, futurs possibles i com nosaltres construïm i dibuixem, no?, el mapa d'aquests Països Catalans també i sobretot des del municipalisme. De fet, fer aquesta conferència avui era important també perquè estem a les portes de la campanya i volíem començar la campanya amb força i començar la campanya també felicitant, no?, a totes les persones d'arreu dels Països Catalans que fa molts mesos que treballen i que de ben segur que faran una campanya potentíssima. Això és el curt termini, més enllà d'aquest curt termini suposo que convé començar a posar la vista una mica, la mirada una mica llarga i dins d'aquesta mirada llarga jo hi veig dos horitzons, un que és un hipotètic setembre-octubre on hi hagi unes eleccions autonòmiques i l'altre és un horitzó a més llarg termini de començar a teixir una altra vegada una estratègia, no sé si unitària o en el si de la CUP, de confrontació amb l'Estat. Si us sembla, les abordem per separat. I l'altre dia, bueno, a principis d'aquesta setmana, llegíem a mitjans, de fet, una entrevista que fèiem al Carles a Catalunya Ràdio, ens deia que calia començar a teixir instruments que sobrepassessin les fronteres de la CUP. I m'agradaria saber això com es tradueix, més enllà d'aquest titular. Et contestarem la pregunta de forma coral. Jo començaré pel mig termini i l'Albert continuarà per la idea de la mirada més llarga, no? Bé, nosaltres a mig termini i entenent que segurament hi haurà una contesa electoral i com molt bé ha explicat l'anàlisi que feia el Carles, no?, de la legislatura fins ara,
Per tant, entenem que hi és i que hi serà i que hi ha de ser. No? Nosaltres a mig termini veiem dues coses imprescindibles. La primera és una agenda potent de mobilització i de moviment popular que tingui la capacitat de seguir aquest fil, no?, de la mobilització independentista i per l'autodeterminació, que sigui cada vegada més nombrosa i amb més gent i interpel·li a més gent i que tingui la capacitat també de generar una agenda popular i comú per l'exercici de tots els drets, és a dir, amb la lògica aquesta de l'autotutela de drets que vagi des de l'autodeterminació a l'accés a l'habitatge i continuant per diguéssim, la tinença pública dels serveis i del territori. No? Per tant, nosaltres entenem que necessitem una agenda comú des de la lògica que la desobediència civil i és per quedar-se i la desobediència civil és la clau i serà la clau segurament de volta de l'exercici de drets als Països Catalans. Per tant, nosaltres ens imaginem una agenda comú a mig termini imprescindible des de la idea de la insurrecció democràtica, no? Aquesta idea de que la institució i el carrer quan van de la mà és quan s'aconsegueixen drets, no? Aquest és un primer horitzó a mig termini i l'altre horitzó a mig termini més vinculat a la contesa electoral, bé, el que estem fent avui, a part de contestar les teves preguntes, no? I parlar, diguéssim, generar aquesta conversa, és també inaugurar un debat, no?, de forma pública que nosaltres hem inaugurat en el si de l'organització i del moviment per veure quina ha de ser, no? Quina és l'anàlisi que fa la nostra militància del que ha passat fins ara i quina ha de ser la proposta política de la CUP en un futur contest electoral. No? I en aquest sentit nosaltres ens imaginem, no?, tenir unes espai de debat i de treball al juliol, un espai orgànic de la militància de la CUP i de més, que pugui valorar i decidir de quina manera s'ha de plantejar aquesta proposta política. I nosaltres per on tirem és que aquest país necessita una proposta política de país, valgui la redundància, una proposta política que vagi més enllà de les cotilles que generen els espais polítics aïllats, una proposta política generosa, que sigui realista, una proposta política que pugui mirar més enllà de l'independentisme màgic, no?, de la llei a la llei, que pugui fer un exercici polític d'assumir que l'Estat i la seva repressió ens condiciona, que l'article 155, però també el 135 de la Constitució, són cotilles que impedeixen, no?, l'exercici de l'autotutela de drets i la de la sobirania i que, per tant, una alternativa democràtica que miri des del realisme, però també des de la força de la necessitat de tenir una proposta política planificada que vagi, com deia, més enllà de les parcel·les individuals i que plantegi una mirada també a la comunitat internacional, que plantegi una perspectiva en el que el procés d'autodeterminació dels països catalans és la clau de volta per fer saltar les vestidures a l'Estat i per fer saltar aquest pacte per dalt, però també de la necessitat de democratitzar Europa, no? De la necessitat de portar una proposta política que sigui una alternativa democràtica aquí, però que irradiï més enllà. No? Per tant, nosaltres inaugurem aquest debat ara en el si. Ho hem volgut fer públicament perquè entenem que és un debat que interessa a les forces sobiranistes i d'esquerres. Volem des d'aquí llançar, no?, aquesta interpel·lació i llançar també les preguntes. Serem capaços de teixir una alternativa democràtica que vagi més enllà dels interessos de les capelles particulars? Nosaltres pensem que és imprescindible, que la CUP és imprescindible també en el si del moviment independentista i en el si del país perquè hi hagi canvis. Quan hi ha la CUP passen coses, quan la CUP està forta s'avança, quan la CUP juga la partida hi ha transformació, hi ha canvi i per tant inaugurem aquest debat, l'inaugurem de forma pública i el treballarem amb la nostra militància amb aquesta mirada. Vull insistir aquí perquè em sembla bastant interessant. Parles de que ha de ser un debat públic, de que fer una crida al cap i a la fi a les vostres entitats. Jo em pregunto a qui t'adreces o a qui s'adreça la CUP en aquesta crida i qui es pot sentir cridat i qui preteneu englobar a l'hora de teixir aquest espai polític o aquesta reflexió política conjunta. Crec que això no, toca molt, diguéssim, el que ens ha d'explicar l'Albert. La idea, però, de moment, nosaltres ho llancem al si de la nostra militància perquè és, diguéssim, és qui ha de valorar i decidir. Però,
però el que nosaltres ens imaginem és una crida en clau de país. És a dir, la situació política és greu, la repressió és greu, la situació dels presos i de l'exili és greu i, per tant, la solució i l'alternativa democràtica ha de venir també de la suma generosa de la voluntat de canvi i de transformació. No sé si vols afegir... Bueno, amb la idea d'aquest llarg termini que havies preguntat... Sí, sí, sí. Nosaltres pensem que en el llarg termini el que cal prioritzar és la idea de que nosaltres no ens enfrontem, l'independentisme català no s'enfronta només a un partit polític o fins i tot a dos partits polítics o a tres, és igual. El que s'enfronta és a un règim, no? I llavors no n'hi ha prou amb les conteses electorals, no n'hi ha prou amb sumar majories en les diferents eleccions, sinó que hem de desplegar una estratègia que vagi més enllà. No? Perquè a més, plantejar les nostres idees de futur polític enmig d'un cicle electoral té el clar desavantatge també de que al final hi ha una competència, principalment entre els partits independentistes ara mateix, dintre de la qual nosaltres també ens reivindiquem, com explicava la Mireia, quan la CUP ha tingut força, quan la CUP ha estat incisiva políticament i han depengut les coses de la seva força, doncs el procés ha anat clarament endavant, no? Però tampoc fotríem res si ens limitem a fer una competència per veure qui dirigeix aquest procés i que fos un joc de suma zero. El que han de fer els actors polítics que volen la ruptura amb l'estat espanyol és pensar quins són aquests punts febles del règim i com fem que aquest règim doncs, no pugui continuar amb aquesta estabilitat política a Catalunya, que és el que l'impedeix i els països catalans ens impedeix exercir l'autodeterminació. No? Tots hem viscut el que és una situació de la crisi d'aquest règim perquè es va accentuar molt en els mesos de setembre i d'octubre del 2017. Tots sabem que en aquell moment el règim estava en crisi, el vam posar en crisi i el que és la nostra obligació com a persones, organitzacions, partits, plataformes, compromeses amb la independència, és pensar com tornem a la càrrega, com tornem a aquesta situació, com tornem a generar aquesta situació on l'autodeterminació va ser possible gràcies a que l'Estat no va tenir prou força durant aquells mesos i setmanes per imposar la seva voluntat en una part del seu territori. Llavors, estem obligats a pensar més eines a banda de doncs, presentar-nos a les eleccions i fer un bon paper, doncs, com són la desobediència, en quines proporcions i en quins sectors podem fer que aquesta desobediència sigui més efectiva contra el règim del 78. Hem de pensar en boicots, hem de pensar en que hi ha una oligarquia econòmica que al final és la responsable última de que el règim s'aguanti a l'Estat espanyol i per tant aquesta oligarquia també hi hem de dirigir les nostres accions socials i polítiques en forma de boicot, en forma de campanyes, del que sigui, però tornar a tenir aquests debats de les eines necessàries perquè l'autodeterminació pugui fer-se valdre als països catalans i en particular a Catalunya. No? I amb això doncs, som conscients que nosaltres ens volem reivindicar pel que dèiem, perquè hem estat doncs, en molts casos un accelerador i una força que lligant la independència amb les lluites socials ha incorporat doncs, més sensibilitats, com a tals ens volem reivindicar, però sabem que soles tampoc ho farem. No? Per això també avui hem volgut convidar a les diferents formacions polítiques i les plataformes i organitzacions populars independentistes, perquè és un debat que hem de tenir entre tots i totes. Tota l'estona m'heu anat dient recuperar el lideratge, quan la CUP és forta passen coses. Al final,
no? Em porta, si fas les coses com sempre, obtens els resultats de sempre. No sé si aquest debat l'ha tingut la CUP en els òrgans on els ha de tenir i què us heu plantejat per revertir aquesta situació. Al final, no? Per ser influent, em venen dues coses al cap. Una és millorar resultats electorals i l'altra és prendre o agafar més protagonisme o agafar més responsabilitats. No sé si aquests dos eixos els heu plantejat i com els encareu, tant, sobretot el primer, de, no? com maximitzar aquests resultats electorals. L'altre dia el Carles ens parlava al Matí de Catalunya Ràdio, em recordo, obrir les llistes, deia, va ser el titular que ens va quedar a tots molt marcats. La CUP s'ha de començar a plantejar d'obrir les seves llistes. No sé si heu tingut aquest debat ja de manera ferma i si el podeu fer públic o explicar-lo, si més no, una mica. Nosaltres el debat, diguéssim, que l'inaugurem ara. Amb la militància l'hem inaugurat una mica abans, però la... diguéssim que estem en ello, no? Estem just ara, no? Pensant, parlant, teixint i imaginant-nos, no? De quina manera la CUP en clau electoral pot ser un actor fort i pot, no sé si diria recuperar, no? Però sí tenir centralitat política. Més que la forma concreta que pot tenir això, que com tots sabeu la CUP és assembleària i per tant es decidirà, no? El juliol a l'espai organitzatiu que tindrem i que estem preparant, la idea clau seria el que plantejàvem abans, no? Una proposta de país amb reptes clars, no? Nosaltres entenem el dret a l'autodeterminació com la clau de volta de molts altres drets i nosaltres una de les del marc discursiu, no? Que sempre hem intentat posar sobre la taula, a vegades amb més encert i a vegades menys, a vegades els mitjans ens treuen més o ens treuen menys, és que l'exercici de drets és imprescindible perquè tenim un país trencat per la crisi, no? Perquè el que necessitem és una proposta política que assenyali privilegis per poder recuperar drets, una proposta política directament compromesa amb el dret a l'autodeterminació, però també amb la resta de drets civils i polítics. No? Una proposta política que, com deia l'Albert, assumeixi la desobediència civil com una de les claus de voltes de la garantia de drets i també que recuperi la idea de la desobediència institucional. No? Per això parlem d'alternativa democràtica, parlem d'insurrecció democràtica, parlem d'una sèrie de conceptes que entenen l'acció institucional lligada a la organització popular i lligada a aquesta idea de que els drets es conquereixen i els drets es conquereixen col·lectivament. Això és tot el que podem dir perquè més no tenim, no? Ho decidirem el juliol i la nostra gent decidirà si la CUP s'ha de presentar o no a la comtessa electoral i si ho ha de fer en quina forma. El que tenim clar és que la CUP vol treballar pel país i la CUP ho vol fer des d'aquella idea que plantejava abans la Natàlia, no? Des dels consensos, des del 80%, des de l'exercici del dret, dels drets a l'autodeterminació. Jo vaig acabant, després passem el torn de paraula perquè pugueu fer preguntes. L'última és molt concreta i és què li demana la CUP als dos partits majoritaris de l'independentisme de cara a aquest futur proper. No? Esteu parlant de que hem de teixir una estratègia que apel·li al país, al cap i a la fi qui representa ara mateix amb més nombre de diputats, si més no el país, són Junts per Catalunya i Esquerra. Què els hi demaneu o quina crida els hi feu des de la CUP, avui aprofitant que teniu de fet gent dels dos partits per aquí, com els interpel·leu o quina crida els hi feu per aquest cotermini? Amb un exemple molt gràfic, que actuïn com van actuar en les vigílies de l'1 d'octubre i que aquella determinació i aquella fermesa davant dels compromisos contrets i de la conseqüent repressió i el compromís que hi havia amb el moviment popular i també doncs, amb la CUP, que malgrat no estar a govern hi havia una complicitat per fer allò que ens havíem compromès a fer, doncs es pugui recuperar. Que s'aparqui el partidisme, que es faci una estratègia de suma i col·lectiva, perquè aquí l'independentisme és plural i és un moviment col·lectiu i per tant a través d'aquesta intel·ligència col·lectiva segur que aquest poble aconseguirà
els objectius que tenim entre mans, que no són gens fàcils. És fer una ruptura democràtica, una independència, en un context molt desfavorable, amb un estat que farà servir molts mitjans i, per tant, necessitem molt més que partits polítics, molt més que eleccions. Necessitem un gran moviment i necessitem un poble mobilitzat en tots els seus nivells. I per això els partits també hem de pensar en aquesta clau que superi la visió purament partidista i de competició. Us passo el torn de paraula o el torn de preguntes. No sé si hi ha algun lloc, o si ho gestiones tu directament, Núria, passo jo el micròfon. No s'anima ningú encara? Volia dir que potser recordareu que al febrer hi van haver-hi dos accidents a les rodalies, a la línia Barcelona-Manresa. D'allà va sortir la iniciativa, que no he tornat a tenir notícia, etcètera, de fer boicot a Renfe pujant sense pagar. Això és una forma de desobediència. Jo encara tinc que tindre notícies de quin partit, sindicat, associació social, etc., hagi recolzat aquestes iniciatives. També m'agradaria saber si en algun moment algun partit, sindicat, moviment social va cridar amb els altres per plantejar-se una generalització d'aquest tema a totes les rodalies de Barcelona, perquè és obvi que encara que això va passar al febrer, demà passat hi haurà un altre accident o hi haurà un qualsevol succés, etc. De motius d'aquests que les organitzacions tindrien que recollir d'iniciatives populars que no es veuen recolzades, n'hi ha molts. Per exemple, curiosament, a finals d'any s'acaben les concessions de les autopistes. Doncs resulta que mentre el ministre Ábalos diu eliminarem el peatge, la Generalitat de Catalunya diu muntarem la plaqueta, no, com la vinyeta, que és pagar. Vull dir, resulta que jo podria entendre la vinyeta, si s'aplica a tot Espanya, clar, ho podria entendre, però que només l'apliquin en les autopistes que hi van, aquí hi hauria una nova possibilitat de desobediència que a més té uns antecedents amb el moviment que hi va haver-hi fa uns quants anys. És a dir, aquí es parla molt de debat, d'allò, però no es recullen les iniciatives populars que hi poden haver-hi. Agrupem les dues preguntes més que hi ha i així podeu respondre conjuntament. Sí. Bé, gràcies per haver-nos convidat en aquesta presentació i també per la vostra assistència a l'assemblea que vam fer nosaltres diumenge. I la meva pregunta seria una mica quin serà el mecanisme que obriu ara de debat de la proposta. Es tracta d'una proposta que ja té un document tancat, que l'ha aprovat el vostre secretariat i el vostre Consell Polític. Quin mecanisme seguireu en aquest debat participatiu? Moltes gràcies. Sí, en primer lloc, agrair a la CUP a la invitació i, a més, l'acte d'avui. No? És molt poc habitual trobar espais de reflexió i d'anàlisi enmig d'un cicle electoral i enmig de dues eleccions que estan tan juntes. El fet de que la dinàmica electoral dificulta molt la reflexió i l'anàlisi perquè tots estem bombardejats d'eslògans i d'elements motivacionals per dirimir partidistament els nostres posicionaments, trobo interessant, motivador i fins a cert punt també provocatiu que ens feu aquesta proposta. Per tant, jugant a la dinàmica de la provocació, també us preguntaria, creieu que és factible encarar un pas endavant en el moviment d'emancipació des del moment que no disposem encara d'una diagnosi compartida del que ens ha passat
i davant de la dificultat de poder casar les diferents estratègies que no de manera explícita però implícitament tots plegats hem pogut induir? No sé si m'explico gaire bé, però penso que m'enteneu perfectament. Val, començaré jo amb la primera i anem compartint respostes. En primer lloc, el que he de dir és que la militància de l'esquerra independentista al Bages estava participant en aquesta campanya, en aquesta acció de boicot a Renfe. El que també hem de dir és que els Mossos d'Esquadra, una vegada més, no ens van ajudar, al contrari, i van contribuir de forma determinant que aquesta acció, el primer dia que es va fer, doncs es trobés severament limitada i, òbviament, davant d'aquesta amenaça repressiva tan contundent per part dels Mossos, doncs, ja fos molt difícil sostenir-la en els dies subsegüents. No? En aquest sentit, he de dir que al voltant del setembre i de l'octubre teníem al davant fonamentalment la repressió de l'Estat i dels cossos de seguretat de l'Estat. Posteriorment s'hi han afegit els Mossos d'Esquadra, de forma absolutament contundent, amb una aplicació, no diria que estricta, no, sinó amb excés de zel de la llei Mordassa. Aquest és un problema que nosaltres estem posant sobre la taula contínuament i és una qüestió que estem posant contínuament al govern de la Generalitat i als partits polítics que li donen suport. És un problema molt seriós, molt real, és a dir, si hem de tornar a una fase de lluita, de mobilització, de desobediència i d'agudització del conflicte, ara haurem de, diguéssim, a més de lluitar i defensar-nos de la repressió de l'Estat, haurem també de fer-ho davant dels Mossos d'Esquadra. Bueno, si cal ja ens organitzarem per fer-ho, però és una qüestió que hauríem d'aclarir. Només una dada, des del 7 de gener fins al 8 de març, si no recordo malament, portem, gràcies als Mossos d'Esquadra, a prop de 600 persones identificades, en aplicació amb zel absolut de la llei Mordassa. Això és un nivell de repressió brutal, perquè veiem la repressió extremadament greu i agressiva, doncs, de l'exili, de la presó, dels mestres, etc. etc. Però més de 600 persones identificades tenen un objectiu claríssim, desactivar 600 militants. I això ho fa el cos de Mossos d'Esquadra. Per tant, és un problema que hem de plantejar al conjunt de les forces independentistes. Per què? Perquè com la independència de la llei a la llei sabem que és una quimera, això ja ho hem après del cicle anterior, no hi haurà un procés d'autodeterminació d'independència de la llei a la llei, pactat amb l'Estat, etc. Això no existirà, ja ho sabem que no existirà. Per tant, òbviament, un procés d'autodeterminació serà un procés d'assoliment de sobiranies, serà un procés, com hem dit, d'insurgència democràtica, de desobediència civil institucional. Per tant, haurem de fer front a la repressió. I de moment, malauradament, també hem de fer front a la repressió del cos de Mossos d'Esquadra, cosa que no ajuda en absolut. Al contrari, i aquest és un factor que no ajuda a la unitat independentista. Perquè no és només un problema per nosaltres, sinó que, i acabo, sinó que també és un problema greu per tot el moviment independentista. Quan el president de la Generalitat crida a la mobilització i automàticament apareixen els Mossos per reprimir-la. Això genera també un defalliment enorme en el moviment. I malgrat tot el moviment hi és. Malgrat tot el moviment hi és. Per tant, hem d'entendre que com que no estem en una fase resolutiva del conflicte encara, l'1 i 3 d'octubre tampoc hi estàvem, però estàvem a punt de crear unes condicions de ruptura que ens portessin a una fase resolutiva. Com que no estem encara en aquesta fase resolutiva, sinó que estem encara en una fase novament d'agudització del conflicte i d'acumulació de forces, i nosaltres proposem a través de la desobediència civil, de la desobediència institucional i de l'alternativa democràtica que nosaltres proposem, òbviament haurem d'assumir doncs que aquesta desobediència civil ha d'estar molt ben organitzada, molt ben organitzada, molt ben planificada i molt ben orquestrada. Això és molt important tenir-ho en compte.
Sí, sí, exacte. Bueno, jo contestaré la d'en David amb la diagnosi compartida. Jo penso que sí que almenys es pot compartir i es compartiria quins van ser els punts febles perquè la ruptura no es pogués dur a terme a l'octubre, i això sí que seria compartit. Per exemple, va haver-hi la manca de reconeixements internacionals, va haver-hi el risc de la fractura social, va haver-hi l'amenaça de violència de l'Estat i el boicot de les grans empreses de l'IBEX, com a grans, diguem-ne, mancances que en aquell moment es van presentar i van paralitzar que el govern actués en conseqüència. No? Un altre debat és per què no s'havia previst aquesta situació, si és per la naturalesa de classe dels partits que dirigien el procés o per massa confiança en la Unió Europea. Això és un altre debat, però que són aquests els punts pels quals en aquell moment el govern va decidir que no es podia anar més enllà, crec que amb això ens podríem posar d'acord i es podria potser començar a avançar una resposta superadora d'aquests grans esculls contra l'autodeterminació i la independència. I paradoxalment, ara sembla que el debat passi per unes altres prioritats i que doncs, no, nosaltres no veiem que siguin les principals contradiccions que té el projecte independentista. No? Ara sembla que el que ens divideixi o ens hagi de provocar els nostres maldecaps és la legitimitat democràtica del projecte, no? Si som prous o no, no sé què. Si segurament, encara que tornéssim a fer passar per les urnes i suméssim més suports, continuaríem amb els mateixos problemes exactament, no? Que és que no tindríem una sobirania per fer efectius aquesta legitimitat democràtica. Per tant, jo crec que sí que estan identificats amb una diagnosi que podríem compartir. Llavors, amb el que ens hauríem de discutir és amb quines forces acumulem o com ho fem perquè aquests enemics de la voluntat democràtica d'un poble doncs, no puguin imposar la seva voluntat. No? Segurament amb reacció a les empreses de l'IBEX i de l'oligarquia que ens van fer boicot, doncs algú pensarà que algunes les podrem seduir i d'altres no, i nosaltres directament direm fem alternatives, fem sobiranies alternatives en aquestes empreses per no ser-ne tan dependents. I això serà un debat. Ara, que les tenim enfront és evident i això crec que és compartit per tot l'espectre independentista i crec que es va posar de manifest en aquell moment i això continuarà sent així i malauradament haurem de fer-hi front. Sí, jo volia complementar, no, amb això que deia l'Albert. Nosaltres, no perquè diguéssim vosaltres aquest cap de setmana no veu fer l'Assemblea Nacional, no? Nosaltres compartim, no, la idea de combatre la negació de drets, de la necessitat de sumar més majories, no? De la idea de la desobediència, però una mica en la línia que exposava l'Albert, no? Entenem que l'autodeterminació i la garantia dels drets civils i polítics ha de venir de la mà de la desobediència i del que nosaltres li diem això, aquesta idea de la insurrecció democràtica, no? Del desbordament del carrer i de la institució de la mà perquè tot això pugui tirar endavant i, com plantejava l'Albert, no? Sortejar els esculls que impedeixen l'exercici del dret a l'autodeterminació. No? Nosaltres, per nosaltres la idea de que no? Les tesis aquestes de posposar, no? L'exercici del dret a l'autodeterminació tampoc les compartim. El que, per altra banda, entenem que cal més desobediència i més planificació en aquesta clau. No? I en la pregunta més organitzativa, la CUP, com sempre, té els seus òrgans. Ara estem a les portes de les eleccions municipals, que per nosaltres són segurament la joia de la corona del projecte polític de la CUP, que és el municipalisme, i en aquest sentit treballarem aquesta idea de la proposta política per poder valorar-ho a l'estiu i que la nostra militància valori si, clar, ho deia abans la Natàlia, no?
totes les partides poden canviar segons com vagin les diverses comteses electorals, no? I plantar-nos a l'estiu amb el màxim d'informació possible i amb el màxim de treball possible perquè la militància decideixi si val la pena presentar-se a una comtesa electoral, si està convocada, perquè aquest és l'altre element que estem tots donant per sentat que hi haurà al setembre unes eleccions i potser no, no? Si està convocada i quina ha de ser la forma i la manera en què la CUP s'hi ha de presentar. Hi ha alguna pregunta més, sobretot l'espai dels periodistes al darrere? Sí? Bueno, però passes. Bé, moltes gràcies per concedir-me l'oportunitat d'intervenir. Moltes gràcies també a la CUP i a les seves representants per fer viables aquests espais de debat, com ha dit abans el company, i molt humilment us vull fer una pregunta que crec que ja traspua en totes les interessantíssimes qüestions que s'han plantejat aquí des d'instàncies molt més informades que la meva. I és, en definitiva, crec que un moviment de desobediència civil organitzada pel seu pes específic i històric és tendencialment, de manera molt marcada, d'esquerres. Llavors, la transversalitat, que és una amalgama estratègica molt convenient i probablement pedagògica, es troba amb un obstacle. La meva pregunta és, davant d'aquestes curioses manifestacions per part particularment d'alguns sectors de Junts per Catalunya que s'autodenominen progressistes, no? Quan sentim, per exemple, el president Puigdemont afirmar que ni no són d'esquerres ni no són de dretes, sinó que estan situats en un nou paradigma, però que de dretes no són. I després afegeix el senyor Trias, que també diu una cosa està clara, jo de dretes no m'hi considero. La meva pregunta és, sincerament, a vosaltres, aquesta tàctica és merament retòrica? O és maquillatge? O és un viratge ideològic cap a la socialdemocràcia? No, per part de Junts per Catalunya i aquests espais tradicionalment afiliats a certes tendències conservadores. Voldria saber si Junts per Catalunya, des de la vostra òptica, està cedint, encara que molt minsament, a la vostra pedagogia cupaire o realment vol aprofitar-se de la retòrica per sobreviure. És una pregunta que ens fem transversalment, al marge d'afiliacions ideològiques. Ho intento. Primer de tot, qualsevol reflexió que fem evidentment serà feta des de la nostra anàlisi, des de la nostra perspectiva i que per tant és probable que aquesta pregunta també sigui interessant que en un altre espai sigui contestada pels mateixos actors de Junts per Catalunya. Deies que primer, no, m'ha agradat el tema de la pedagogia cupaire i sembla que vagi una mica enrere, però vaig al gra. Abans tant l'Albert com la Mireia parlaven sobre, no, quan la CUP hi és passen coses, quan la CUP està en força hi ha un avenç en lògica del dret a l'autodeterminació, però també situant un marc en lògica d'esquerra, en lògica de radicalitat democràtica molt important i també en lògica de lluita. I en aquest sentit, també parlant i pensant en l'octubre del 17, és important posar en valor la capacitat d'impregnar de formes de lluita a un moviment, al moviment independentista tan massiu com el que vam fer. I això des de, també volem posar-ho en valor. La veritat és que tant, i parlaré des de la meva experiència com a diputada al Parlament, és que quan entres a analitzar les polítiques públiques que s'impulsen per part del govern, i en aquest cas m'atreviré a posar en el mateix sac a Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, la realitat, abans en Carles ho ha anomenat, el que veiem és que s'impulsen unes polítiques públiques que ens solem anomenar continuistes o que a vegades perquè ens entenguem, no? També n'hem anomenat autonomistes. Llavors, què vol dir això? Al final el que hi ha és un acatament a unes polítiques d'austeritat marcades en aquest cas per la Unió Europea, per la Troika, unes polítiques que bàsicament legislen i impulsen polítiques públiques en contra de les necessitats de la gent, i això
És que no és que ho faci l'herència de Convergència, per dir d'alguna manera, que podríem dir que clarament és Junts per Catalunya, és que la nostra anàlisi, i ho analitzem amb frustració, és que Esquerra Republicana també ho fa. I per tant, de forma molt clara, es defensen polítiques públiques que podríem anomenar socialdemòcrates, però també podem analitzar que el fracàs de la socialdemocràcia també en el context europeu i no només aquí és un fet. No? I això i la teva reflexió m'ha fet pensar, i també lligat amb el que deia l'Albert, sobre les mancances per culminar la ruptura, a vegades no, diem el règim del 78 i també una interpel·lació Esquerra Republicana Junts per Catalunya, també hi ha un règim intern dels que van ser els millors representants del règim del 78 en el nostre país, que cueja, que encara és present i que encara té masses vincles amb totes aquestes oligarquies, totes aquestes èlits que en cap cas participaran d'un procés de ruptura democràtica com el que plantegem. No sé si t'he contestat i si voleu afegir-hi alguna cosa més, però bé, la realitat és que de la mateixa manera que vam poder impregnar de formes de lluita desobedients com les que vam viure l'1 d'octubre, també des de la CUP aspirem a impregnar de consciència política des d'una perspectiva d'esquerres, anticapitalista, antifeixista, de forma molt clara, i creiem que tenim la capacitat de fer-ho, i en aquest sentit també va la nostra aposta. No? Aquests 2,5 milions de persones que van votar l'1 d'octubre, 2,3 milions persones, sí, creiem que estaríem més a prop de la ruptura si també hi hagués una consciència clara en lògica de justícia social, en lògica d'antiracisme, antifeixisme, feminisme, no? I per tant, podríem dir fins i tot en lògica de socialisme. Sí, només complementar el que diu la Natàlia amb un parell d'observacions. Des del nostre punt de vista, des d'un punt de vista sociològic i des d'un punt de vista electoral, és una obvietat que per on pot créixer l'independentisme en aquests moments és per l'esquerra, probablement, potser per la dreta, no? Encara tingui algun serrell, però ens sembla una obvietat que des del punt de vista sociològic i des del punt de vista electoral aquest és l'espai per créixer i per ampliar majories, no? Fins a assolir no només majories com les que tenim ara que ens permeten un embat amb l'Estat, si volguéssim fer-lo, no només que ens permetin tornar a crear les condicions de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre, que no és poc, sinó realment poder entrar en una fase resolutiva en què tinguem unes majories que internacionalment siguin indiscutibles. No? Això es produirà per l'esquerra, indiscutiblement, almenys aquesta és la nostra hipòtesi de treball. Aquest és un missatge clar. L'altre missatge clar ens el van donar les empreses el 4 d'octubre. No? La hipòtesi de la llei a la llei ja hem dit que vam veure com havia fracassat. La hipòtesi de fer valdre l'1 d'octubre com una eina negociadora amb l'Estat també vam veure com ha fracassat. Bueno, la confiança, la hipòtesi en que el teixit empresarial seria neutral, no? O que veuria en la independència catalana una futura oportunitat, no? D'un nou territori econòmic en expansió, en creixement, etcètera, etcètera, no? En el context de la globalització, això també ha fracassat. Les empreses de l'IBEX 35 tenen claríssim on són. Ho tenen claríssim i ho van demostrar el dia 4. I en general, els conglomerats directe o indirectament relacionats amb l'IBEX 35 o amb les grans corporacions empresarials o internacionals tenen claríssim que el que els interessa precisament són polítiques neoliberals o conservadores que mantingui la major part dels recursos del país, dels recursos econòmics, estratègics i dels serveis públics en les seves mans, que elles en siguin propietàries o en siguin les gestores. Per tant, hem de tenir clar que el creixement ve per l'esquerra, que hem de fer polítiques socials d'esquerra si volem créixer i que l'haurem de disputar el poder no només a l'Estat, sinó a aquestes empreses. Li haurem de disputar el poder i el control dels recursos. Si us sembla, faig l'última i tanquem l'acte, si no em diuen el contrari. Heu fet molt bé el diagnòstic, no?, de què havia passat des de l'octubre fins ara. Jo ara us parlo en clau de futur i és com es creen les condicions necessàries per tornar a trobar un espai transversal, per tornar a trobar un espai no?, que aglutini les diverses sensibilitats del país i que pugui tornar a posar sobre la taula com avançar per exercir el dret a l'autodeterminació. Què ens falta ara mateix o què necessitem per crear aquestes condicions i per poder tornar a trobar aquest espai de trobada? A veure, contestar, és a dir, generar
A veure, per on començo? El que nosaltres tenim clar és que, ho deia abans l'Albert, no? I també el Carles deia, no estem en una fase de resolució del conflicte, no? Estem en una fase d'agudització democràtica. I per nosaltres l'agudització democràtica ha de venir de la mà de la desobediència civil i de la més i de la mobilització i de la desobediència institucional, no? També, és a dir, d'aquesta idea de la insurrecció democràtica en el que, diguéssim, portem al límit, no? El règim d'alguna manera i que en el marc del judici, en el marc de diverses conteses electorals. Això per una banda. I per altra banda, el que nosaltres també tenim bastant clar és que l'estratègia de futur passa també per ser realistes, ho dèiem abans també, no? És a dir, després d'haver pres que la idea de la llei a la llei no funciona, després d'haver pres que davant tenim les empreses de l'IBEX 35, després d'haver après també que l'Estat no té cap problema en exercir repressió, en empresonar, en exiliar, en segrestar les institucions catalanes com en el 155, el que nosaltres també tenim clar és que el realisme és necessari, el realisme que miri amb cruesa aquest Estat, amb aquest article 155, fins i tot aquest article 135, que miri una Unió Europea amb tota l'actuació que ha tingut i que, per tant, plantegi un full de ruta que permeti exercir el dret a l'autodeterminació de la mà de la desobediència civil organitzada, perquè de la mà d'un pacte democràtic amb l'Estat no vindrà i tampoc segurament vindrà de la mà d'un pacte amb la Unió Europea, i que per tant en aquest sentit miri no només el diagnòstic de forma realista, sinó que també plantegi una proposta que pugui solventar tot això, no? En clau concreta, això com s'ha de donar? Doncs en clau concreta segurament cal esperar a veure què passa a les municipals, cal esperar a veure quin govern es confronta a l'Estat, cal esperar a veure també quina capacitat tenim de generar artefactes polítics que puguin sumar majories, quina capacitat hi ha de generar exercicis col·lectius de desobediència civil com va ser l'1 d'octubre, quina capacitat tenim, què passa amb les sentències, quina resposta hi haurà, no? Quina capacitat tenim de generar nous lideratges també, quina capacitat té el moviment d'horitzontalitzar i per tant de fer-se molt més escorridís, em surt en castellà, no? Escorridizo a la repressió de l'Estat. Són molts factors que segurament expliquen de quina manera això s'haurà de fer. I el que nosaltres en aquest realisme també volíem posar sobre la taula és que la situació és molt complexa i tothom fa el que vol, però segurament també el que pot, i que per tant toca també a situacions complexes, respostes complexes, de moltes formes alhora, i que plantegin també a la ciutadania que aquest exercici vindrà d'un exercici col·lectiu. S'ha acabat la política del votar cada 4 anys perquè les coses passin, s'ha acabat la política de que la independència vindrà en 18 mesos, ha arribat el moment, de forma a més materialment comprovada, de prendre el poder de forma col·lectiva, de desobeir de forma col·lectiva, de generar agendes polítiques col·lectives des d'aquesta idea de la desobediència civil i del poder organitzat que pugui distribuir-se pel territori, i per tant segurament l'agenda vindrà d'aquí. Sé que no és una resposta clara, però és que el moment és complex i segurament la solució serà complexa també. Si ningú més vol afegir res, ho donem per tancat.